Benvinguts a aquest programa en el que avui ens acompanya Violant Cervera, benvinguda. Ella és consellera de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i, per tant, molts temes per endavant, l'habitatge, la renda garantida de la ciutadania, la dependència, la problemàtica dels menors no acompanyats, un llac, etcètera, de temes que formen part d'aquesta conselleria. Si li sembla, començaríem parlant de com es visualitzen el que sempre s'han anomenat els serveis socials en aquest segle XXI. Mira, nosaltres des de la conselleria, i de fet el nom no és baladí, el que voldríem és canviar una mica el concepte justament dels drets socials. Quan es va transferir les competències a les comunitats autònomes, de fet la Constitució diu que ens transfereixen l'assistència social. I sempre he pensat que és un concepte com el que té un punt de pejoratiu. I nosaltres justament el que volem és transformar aquesta assistència social en un concepte de drets socials, perquè com segur que anirem comentant al llarg de l'entrevista, doncs a Catalunya doncs hi ha molts ciutadans amb problemàtiques diverses i, per tant, nosaltres el que hem de garantir és que tothom tingui assegurats aquests drets. I ara s'està parlant molt dels fons europeus, uns fons europeus que sembla ajudaran sobretot en aquesta qüestió dels drets socials. És així? Ja han arribat? Quan arribaran? A veure, el pressupost del nostre departament per aquest any 2022 serà d'uns 4.000 milions d'euros, 1.000 milions dels quals no d'aquest any 21, perquè els fons europeus són 21, 22, 23, arribaran uns 1.100 milions d'euros. 400 milions per lo que és doncs, destinats a la partida més aviat de drets socials, de fet venen a través del Ministeri de Drets Socials, i uns 700 milions que vindran per polítiques d'habitatge. Per tant, sí, arribaran i ens serviran per poder donar un impuls en algunes de les polítiques socials en les quals estem treballant en aquest moment. I, evidentment, ara s'està parlant també de la nova llei d'habitatge. Què serà o com serà aquesta nova llei d'habitatge? Bueno, amb els temes d'habitatge tenim un punt de conflicte perquè, com en la majoria dels temes, i no em canso de repetir-ho perquè jo crec que és un dels problemes que tenim com a país, quan es va fer la Constitució, doncs en principi les comunitats autònomes tenien competències exclusives en alguns temes, que com hem anat veient al llarg de la història, doncs no és veritat que siguin competències exclusives, perquè l'Estat, en molts casos, quan nosaltres legislem, diuen que la legislació és inconstitucional i ells legislen, per tant, aixafant les nostres competències. I aquí es produeix un conflicte on l'Estat fa una legislació que moltes vegades xoca amb la nostra pròpia legislació. I ara és el que està passant. El Congrés dels Diputats ja arribarà un projecte de llei espanyol en el qual també s'han de posar d'acord els socialistes i Podemos de la llei de vivienda, i nosaltres tenim pues, les lleis diferents d'habitatge o el projecte de llei, algunes que estan no suspeses però sí al Constitucional, amb vistes a veure quan acabarà de ser aquesta llei d'habitatge espanyola, i això provoca molts problemes. I com s'ho faran per recuperar els pisos que estan en mans de la Sareb? Doncs l'únic que podem fer és parlar amb els de la Sareb, que de fet hi estem en contacte amb alguns dels programes, com per exemple el de Reallotgem, i llavors, doncs, com que una de les possibilitats que té la Generalitat és l'adquisició de pisos a través del tanteig i retracte, doncs mirar de comprar-los. El problema que hi ha amb els pisos de la Sareb és que, en molts casos, aquests pisos estan en llocs on no són zones tenses i on no hi ha necessitats d'habitatge. I els llocs on hi ha zona tensa, doncs segurament també són molt més cars i, per tant, hi ha un punt de dificultat. Per tant, els pisos de la Sareb hem de mirar quins ens poden interessar i, per tant, oferir-los un preu i comprar-los. Comprar-los, clar, això vol dir molts diners, no? Això vol dir molts diners. De fet, des de l'any 2015, la Generalitat, a través del tanteig i retracte, perquè és la manera més ràpida que tenim per poder adquirir habitatge, ha adquirit uns 3.000 pisos. I llavors el que hem de fer és això, no? Tenim com a país un dèficit molt gran d'habitatge especialment dedicat a lloguer social, i el que fem és treballar en diferents temporalitats. La més immediata és l'adquisició d'aquests pisos a través de tanteig i retracte, i l'altra és anar construint pisos dedicats a lloguer social, i en aquest cas els fons europeus doncs, també ens han de donar un cop de mà. Consellera, dèiem el tema de la renda garantida de la ciutadania, que és important i que tothom hauria de tenir. Però com es pot garantir aquesta renda de la ciutadania? Amb el tema de les rendes hi ha
tres rendes al damunt de la taula. Una és l'ingreso mínimo vital, que és una renda que van aprovar, que es va aprovar al Congrés dels Diputats i que s'hauria d'acabar de desplegar perquè, de fet, hi ha molt poca gent a Catalunya que hagi tingut possibilitat de poder-la percebre i en aquests moments estem treballant amb el Ministeri per poder-la gestionar. Nosaltres, des de fa 3 o 4 anys, gestionem la renda garantida de ciutadania, que ha de fer-se compatible amb aquest ingrés mínim vital, i després hi ha una proposta nova, que això el que pretén aquestes dues rendes és garantir els serveis mínims, vull dir, els subministraments bàsics. I després hi ha una altra renda, que és la renda bàsica, que suposo que també és a la que es refereix vostè, que és un pla pilot, sí. Això ve a conseqüència de l'acord d'Esquerra amb la CUP, i amb els pressupostos doncs, està treballant, hi ha una partida, crec recordar, de 4 milions d'euros per treballar en aquesta, que aquesta el que pretén, aquest pla pilot, és que tots els ciutadans, pel fet de néixer, tinguin aquesta renda bàsica. Això és, jo crec que és francament més complex perquè requereix molts diners. Nosaltres en aquests moments, des del departament, el que treballem és en la renda garantida, que és per les persones que no tenen recursos, doncs poder-los i garantir els serveis bàsics. Un dels aspectes que recauen del seu departament és l'atenció als menors no acompanyats. Hi ha problemes. Com s'ubiquen aquestes persones? Com ho fan? Bueno, va haver problemes, sobretot quan van arribar, perquè van arribar molts nois de cop i no estàvem preparats com a estructures i com a país, i això sí que va tensionar força la societat, perquè tots recordem l'arribada d'aquests nois, que com que no tenien espais, doncs anaven justament a les comissaries dels Mossos d'Esquadra. Ara, en aquests moments, i també és veritat que la pandèmia ens va donar un cert respir, l'arribada és més esglaonada i nosaltres la tenim més ben orientada. Quan els nois arriben, van amb un servei d'urgència, que en diem DAI, que gestiona la Creu Roja, i quan arriben allà, doncs se'ls atén, se'ls fa una revisió mèdica, se'ls fa una mini d'enquesta per saber d'on venen, i és un primer punt de trobada, que això ens permet després, amb l'ajuda de les entitats que donen suport, anar recol·locant aquests nois amb diferents recursos. Ara, de moment, no tenim problemes, perquè el sistema encara pot anar absorbint aquests nois, i sí que és veritat que fins ara hi havia una certa dificultat, perquè el problema és el que dèiem, no? Tu els atens i els intentes atendre molt bé fins als 18 anys, però a partir dels 18 anys, com que no podien tenir papers, aquests nois quedaven a mans del carrer, vull dir, només podien ser atesos pels serveis socials. Amb la reforma del reglament d'estrangeria, tots aquests nois que han arribat a Espanya com a joves migrats sols podran tindre regularitzada la seva situació administrativa, per tant podran tindre permís de residència i permís de treball. Això ens ajuda molt, perquè a Catalunya, si hem atès uns 8.000 nois, almenys a partir de que tinguin 18 anys, fins als 18 anys estan tutelats per la Generalitat, 18-23, a partir d'aquesta edat, doncs almenys podrem incorporar-los al mercat laboral. Jo crec que això ajudarà també a pacificar una mica aquesta situació, perquè fins ara, si no teníem 8.000 nois, que no els hi podies, que eren nois perquè són nens, i que els tens al carrer. Ara, en canvi, el fet de que puguin tenir feina, això permetrà doncs, que tot es pugui ser més fàcil i molt més regular. Per tant, podem dir que aquests nois entre 18 i 21 anys, que tant se n'ha parlat, que estaven en aquest buit, aquesta espècie de llim, que ningú sabia on s'havien d'ubicar, que parlaven que eren els delinqüents habituals, que la dreta culpabilitzava el govern, etcètera, etcètera. Aquesta situació queda solventada? Jo crec que, a veure, la problemàtica que tenen els joves en general és molt greu, i tots ho sabem, problemes d'emancipació, la pandèmia els hi ha passat molta factura, parlem molt sovint dels problemes de salut mental de la gent jove, i ells són joves, són nens i són joves, però a més, com a afegit, són joves sols, per tant, sense referents familiars, i fins a una època determinada tutelats per la Generalitat. Però quan deixem d'estar tutelats, doncs eren nois al carrer que no podies fer absolutament res per ells, no? Bueno, sí que és veritat que si en algun moment doncs, algun d'aquests joves ha pogut generar algun conflicte, jo estic segura que com conflictes hi ha amb la societat en general, el fet de que ara tinguin els papers més en regla i per tant puguin treballar, jo espero que això pugui pacificar-se i solucionar-se, perquè el que hem de fer és acompanyar-los
i des del departament el que fem no només era la tutela aquesta fins que eren grans, sinó després fer programes d'acompanyament. Hi ha un programa que es diu Sostre 360, que és per acompanyar aquests joves després d'estar tutelats, doncs, en aquest acompanyament, doncs, més laboral i més familiar. Mm. Per tant, continuarem treballant per integrar-los el màxim de bé possible. I quin paper podria jugar el sector privat amb proporcionar-los treball o ajudar-los d'alguna manera? Vostès estan en contacte? Ara hi començarem a treballar, perquè, insisteixo, la reforma del reglament d'estrangeria deu fer un parell de mesos que es va aprovar, i ara des de la DGAIA, que és la direcció general que s'encarrega de la tutela d'aquests nens, ja estem treballant per adaptar aquest pla d'acompanyament justament per poder-los introduir dintre del món laboral. Per tant, és evident que ara que ja tindran aquesta situació administrativa regular, doncs el món privat ens ha de poder ajudar, doncs, a donar-los feina, a acabar la seva formació. Recordem que fins als 18 anys els teníem fins i tot escolaritzats. Per tant, ara el que hem de continuar és donar-los formació professional per poder-los incloure, introduir dintre del mercat laboral. Uh-huh. I canvio de tema, consellera, perquè tenim una xacra en aquesta societat que la veiem cada dia pràcticament, disrotadament, que és la violència de gènere, que s'ha disparat en els darrers anys. En quina situació queden els menors amb mares assassinades a mans dels marits, que són els pares d'aquests infants? Aquests nens en quina situació queden? Bueno, el que fan quan hi ha qualsevol situació de risc pels nens, actuen els diferents serveis que tenen la DGAIA, i el que fan és analitzar quina és la situació familiar i la situació d'emparament. En un primer moment, si la situació familiar, doncs, és molt feixuga, aquests nens passen a ser tutelats per la Generalitat, i llavors sí que sempre el que s'intenta és que puguin estar en els entorns familiars. Per tant, tots els serveis a l'entorn de la DGAIA, pedagogs, psicòlegs, el que fan és una anàlisi de la situació familiar del nen, si és possible, doncs, que puguin estar amb els entorns familiars més pròxims, i si no, doncs, se'ls busca algun tipus de recurs. Pensem que la Generalitat té uns 10.000 nens, 8.000 tutelats, són molts nens tutelats per la Generalitat, la meitat dels quals estan en famílies alienes i la meitat estan en famílies properes. Uh-huh. O sigui, en règim d'adopció, podríem dir-ne? O no hi ha adopció? No, aquí? No, en aquest cas no, perquè no. La tutela continua sent la dels pares. El procés d'adopció, hi ha el procés de tutela i de custòdia, i per tant la Generalitat, doncs, en aquest cas, si el nen està molt, molt desemparat, doncs l'emparament el fa la Generalitat, la tutela, i l'adopció ja és un pas més endavant, perquè ja és molt més feixuc, pot haver una renúncia de part dels pares perquè aquest nen vagi amb adopció. I en aquests menors la violència, ja sigui, doncs, per part de maltractaments, d'abusos sexuals, com està regulat avui en dia? Bueno, de fet, alguns d'aquests nens pot ser que tinguin algun problema d'abús sexual, però les problemàtiques d'abusos sexuals no només venen de problemes en famílies de violència de gènere, sinó que poden estar amb la societat en general. Nosaltres, des del departament, es va iniciar una prova pilot a Tarragona, que es diuen unes cases, la Casa de l'Infant, es diuen Barnahus, que és un recurs que nosaltres el que volem, també gràcies als fons europeus, és estendre-la a tot Catalunya. Farem unes 13 cases dels infants en totes les vegueries, evidentment a Barcelona més, perquè hi ha més població, i que el que pretén aquest recurs és justament un acompanyament del nen d'una manera integral. Què vol dir això? Doncs l'espai aquest, que és un espai que és com si fos una casa, que és un espai amable pel nen, el que volem és que tots els recursos que es necessiten per poder detectar justament aquests abusos, doncs, vinguin a fer-se en aquests propis espais. Això vol dir que el nen no ha de passar per una tortura de periple de ara vaig al metge forense, ara vaig als Mossos, ara vaig al jutjat a poder declarar, sinó que són els propis recursos i els serveis de la Generalitat els que van al nen. Per tant, nosaltres creiem profundament en poder acabar en aquesta xacra dels abusos, i ho treballarem intensament justament amb aquest nou recurs. La pandèmia ho ha esbarat tot això? S'han trobat amb més problemàtiques ara que sembla que la cosa està més tranquil·la? Aquell confinament va ser molt dur per aquestes dones, per aquests nens?
És evident que sí, això es gestiona més des del Departament de Salut, amb el qual tenim una estretíssima col·laboració. La prova és que, mira, la setmana que ve farem un ple especial per poder tractar sobre els problemes de salut mental, i la Marató d'aquest any doncs, també tractarà els problemes de salut mental. És evident que la pandèmia ha tensionat moltíssimes relacions, moltíssimes famílies. La gent jove, penso un exemple, durant els dies més estrictes del confinament, però tots sabíem que acabaria, en certa manera, podem passar factura, i això els hi ha passat. Les persones que tenen un caràcter més fort segurament ho han pogut portar millor, però els nois joves especialment, que estan en aquella edat de creixement, l'adolescència, que és tan complexa, el canvi de les relacions personals, el canvi de les relacions familiars, això és evident que ens ha tensionat molt, molt a tothom, i tant el Departament de Salut especialment, però també amb nosaltres, doncs estem també decidits a treballar pel tema de la salut mental i especialment la salut mental de joves i infants. Hi ha un altre tema que és el dels joves amb dependència, joves que tenen doncs, problemàtica des del seu naixement, que alguns estan ingressats, d'altres doncs, viuen a casa seva. És un món, és un univers molt ampli i que vostès també hi estan a sobre, no? És un univers molt gran. Pensem que a Catalunya hi ha unes 600.000 persones que tenen algun tipus de discapacitat, som 7 milions i mig, doncs 600.000 tenen algun tipus de discapacitat, dels quals unes 75.000 tenen discapacitats intel·lectuals. Una de les, de fet, pràcticament la meitat del pressupost del departament el dediquem en polítiques d'ajuda a la dependència i també ajuda a la discapacitat. I ara hem de fer un pas endavant, i nosaltres el que volem, i també estem treballant amb el Departament de Salut, és poder canviar aquest nou model d'autonomia personal. Això vol dir que fins ara tots els recursos que teníem doncs, estaven molt encasillats, costava molt passar d'un recurs a l'altre, i el que pretenem és que tots aquests recursos siguin molt més flexibles, perquè especialment en el món de la discapacitat no tens sempre la mateixa, no? Vull dir, quan, en funció de l'edat o de vegades en funció de la evolució de la pròpia discapacitat, tu pots començar amb un grau i acabar amb un altre, no? I el que volem és que tots els ciutadans, o bé perquè tenen algun tipus de discapacitat, o bé perquè són persones grans, puguin tenir els seus recursos adaptats a les seves pròpies necessitats, amb la voluntat de potenciar al màxim aquestes capacitats. I amb aquest nou model també ens hi poden ajudar els fons europeus, perquè els fons europeus també hi haurà una partida destinada justament a treballar a l'autonomia personal dels ciutadans. I el nostre lema, el lema del departament, és que tothom pugui viure on vulgui, com vulgui i quan vulgui. I nosaltres com a administració hem de poder donar-los aquest recurs. Per tant, sí, vull dir, és segurament l'eix troncal del nostre departament és tot el món de les persones vulnerables amb el sentit de la discapacitat, i la nostra voluntat és que tothom... L'altre dia em va fer molta gràcia perquè vaig anar a un acte de DINCAT, hi havia una nena que tenia discapacitat intel·lectual, i dintre del seu parlament ella va dir, no? Jo el que vull és que m'ajudin a potenciar les capacitats i no que em recordin quines són les meves discapacitats. Per tant, aquest és una de les nostres frases de capçalera doncs, del departament. De fet, la Catalunya Central, doncs, a Manresa, la comarca del Bages, comptem amb Ampans, a Osona, amb Sant Tomàs, Tallers Àuria, a l'Anoia. Com treballen vostès des de la conselleria amb centres d'aquest tipus? Treballem d'una manera super, super estreta. Vull dir, de fet, són un referent, perquè a més fa... Fa molts anys que treballen en l'entorn de discapacitat. La majoria d'aquestes, que ara ja són grans empreses, van començar, a més com a fruit de la iniciativa de les famílies, que veien que les famílies es feien grans i que no, ja no podien, tenien por que fer-se grans, ja no podien fer-se càrrec doncs, dels seus fills. I per tant, jo crec que l'administració ha acabat aprenent de l'experiència de totes aquestes entitats. Avui són les nostres principals col·laboradores i bàsicament amb elles la relació que tenim és perquè el que fem és concertar les places. Vull dir, la gestió doncs, és seva, però nosaltres el que fem és concertar aquestes places perquè les persones doncs, puguin viure en aquests centres pagades, en certa manera, finançades per la Generalitat. Vostè parlava de la gent gran, gent de la tercera edat, persones doncs, que pateixen discapacitat,
ja doncs, en l'edat que tenen, que viure a casa seva és un problema, però, clar, hem vist durant la pandèmia tota la problemàtica de les residències. La gent gran ha estat molt perjudicada i ho ha passat molt malament i ens han deixat moltíssimes persones. Com està aquest ventall de residències públiques, privades? A veure, el problema de a Catalunya hi tenim unes 1.050 residències. Això és molt. A vegades, quan parlem amb el Departament de Salut, Salut té 70 hospitals, nosaltres tenim 1.050 residències i amb situacions molt diverses. I, a més, la recepta que ens donaven des del Departament de Salut per poder lluitar contra la pandèmia és justament el contrari de la vida en comunitat amb una residència. Aquest ha estat el principal problema. Perquè nosaltres el que volem és que les residències, que són la casa dels ciutadans, de la nostra gent gran, siguin espais oberts a les famílies, que puguin entrar, sortir, que hi hagi molts espais comunitaris, i si recordem, especialment els primers dies de la pandèmia, el que ens deien era espais tancats, no podíem sortir. Clar, durant tot aquest temps el que m'ha fet és tots plegats aprendre'n molt. Les residències han après a sectoritzar-se, a tindre espais molt més... viuen en espais de convivència, no viuen... Si una residència és de 90 persones, no conviuen les 90 persones, sinó que potser conviuen en petits grups, perquè si així entra el virus, doncs sigui més fàcil poder-ho tancar. El virus ha continuat entrant, però el fet de les vacunes ens ha ajudat a que... les patologies doncs, no fossin tan greus. El que fa el virus, en certa manera, és descompensar aquestes persones grans i per tant, moltes d'elles, no és que, en aquesta última onada, sobretot, no és que morissin o traspassessin per Covid, sinó que traspassaven amb Covid, que era diferent perquè el Covid havia doncs, accelerat les seves pròpies patologies. Nosaltres hem de continuar treballant, hem continuat treballant d'una manera molt, molt unida amb el Departament de Salut. Insisteixo que la tercera vacuna doncs, ens ha ajudat molt, els protocols els treballem també conjuntament i el que farem serà a futur, o estem treballant, la creació d'un organisme, una agència que ens ha de servir, una agència que en direm Agència Integrada Social i Sanitària, que ens ha de servir perquè aquesta gestió sanitària dintre de les pròpies residències doncs, es pugui treballar d'una manera molt més equilibrada, no? Tant a nivell d'informació com a nivell també d'atenció entre els dos departaments. Per tant, ens ha servit també per millorar alguns dels protocols que fins ara estaven funcionant. Jo crec que més o menys han funcionat. El virus cor i entra per molt que intentem evitar-ho i per tant amb el Departament de Salut doncs, treballem en això perquè l'afectació sigui la mínima possible. Evidentment, vostès sempre estan entre el sector privat, públic, el de les associacions, el de les entitats, perquè treballen conjuntament amb ells. Llavors, és clar, hi ha el tema de la gent gran que viu a casa seva, teleassistència, i també en moltes ciutats el que s'ha fet és que es demana la col·laboració dels comerços del barri, de dir, home, si aquell senyor fa 3 dies que no el veus, doncs sobretot estigues al cas, o els ajuden a anar-los a portar menjar, o el que sigui, que això s'ha mogut molt durant la pandèmia. Aquesta col·laboració com la contemplen? És veritat, nosaltres treballem molt amb consonància, tenim residències que són públiques, tenim residències que són públiques amb gestió delegada i n'hi ha moltes que són residències privades amb places concertades. El que ens agradaria és que tinguéssim més recursos i posem un país independent amb els 20.000 milions que ens hauria de tocar de més, doncs podríem fer que totes les places fossin públiques, que és l'objectiu. I és veritat que llavors l'entorn social ens ajuda molt. La nostra voluntat és que, i a més darrerament és així, la gent gran ja no va a les residències com en una època anterior a acabar de passar a la vida, sinó que darrerament la majoria de la gent va a la residència quan ja no poden estar més a les seves llars. Insisteixo que tothom pot decidir quin és el seu full de ruta. Llavors nosaltres, totes aquelles persones que volen estar i romandre a les seves cases, doncs el que fem és a través dels SARS, dels serveis d'atenció domiciliària, a través de tota la xarxa, doncs, evidentment, dels veïnats, dels pobles, doncs, intentar que aquesta gent puguin viure amb la màxima qualitat de vida a les seves cases. I les eines de teleassistència, de domòtica, ens ajuden a que això sigui possible. Llavors arriba un moment que la gent ja no poden estar sols a casa i, per tant, van amb un recurs residencial. Com a Generalitat i com a administració hem de fer possible això, que si un vol estar a casa seva
doncs pugui tindre l'atenció necessària per poder estar a casa seva, i quan ja creu que vol estar en una residència, doncs poder-los garantir una plaça, si és que pot ser pública, doncs millor, clar. Consellera, acabarem parlant també amb una relació que tenen molt estreta amb la gran recapta d'aliments, que l'acabem de passar, amb les plataformes d'aliments, una gestió important. Vostès també col·laboren, participen... Com va això? Bueno, la Generalitat el que fa és, en totes aquestes entitats que treballen tant a peu de carrer, vull dir, el que fem és donar-los subvencions perquè puguin fer justament aquesta tasca. A l'època de la pandèmia, per exemple, doncs va haver entitats com el Banc dels Aliments o com a Càritas o Creu Roja, doncs que van tenir un paper molt important a l'hora del subministrament d'aliments bàsics, i la Generalitat va subvencionar extraordinàriament, perquè ja en tenien de manera ordinària, amb 8 milions d'euros per poder fer aquests subministraments. I amb el Banc dels Aliments, doncs evidentment també, nosaltres tenim una convocatòria pública de subvencions on es presenten les entitats, i també la convocatòria de l'IRPF. La convocatòria pública de subvencions, per exemple, gestiona uns 60 milions d'euros amb dues anualitats, o la convocatòria de l'IRPF uns 30 milions d'euros, que van dedicades justament a totes aquestes entitats que treballen amb el dia a dia. Amb el Banc dels Aliments, de fet, la nova normativa, el que ja preveu també és un canvi, jo crec que en poc temps veurem com ja no és lo típic d'anar a portar el paquet de cigrons, sinó que ara ja es treballa doncs, amb targes moneders, que doncs, és, per les persones que necessiten doncs, aquest recurs, és molt més fàcil fins i tot per a aquestes pròpies famílies. I també no tan avergonyant, perquè hi ha gent que els fa vergonya anar a un banc d'aliments a buscar el menjar. Exacte, i nosaltres el que hem de fer és garantir el màxim possible aquest anonimat, i la targeta moneder et permet això, no? que cada usuari d'aquesta doncs, targeta vagi a triar el menjar que li ve de gust menjar, no? No ve de menjar cigrons perquè tens els cigrons allà, que potser prefereix menjar arròs. O altres serveis, ja, vull dir, quan anem a buscar menjar del Banc dels Aliments, busquem menjar que no caduqui, i a lo millor es necessita més menjar fresc, la targeta moneder doncs, t'ho permet perquè és més difícil guardar menjar fresc, o de vegades també aliments o material de neteja o pels nens, no? Per tant, la targeta jo crec que dignificarà molt més el servei i ajudarà més als usuaris a poder viure d'una manera doncs, més plena. Consellera, un plaer que hagi estat aquí amb nosaltres. Drets socials, déu-n'hi-do, quina macroconselleria, sí. I quants temes hi hauríem per parlar i per tractar, però esperem que doncs, serveixi perquè tot això que ens ha explicat estiri endavant i que moltes persones puguin aixecar el cap, que això també és el que interessa. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-nos. De fet, és una conselleria que enganxa molt perquè toques moltíssims, moltíssims temes. Tant de bo poguéssim tenir més recursos perquè fa falta moltíssim més diners dels que tenim, però nosaltres intentarem gestionar-los el millor que puguem per poder arribar a les necessitats de les màximes persones possibles. Moltíssimes gràcies. A vostè. Fins al proper programa. Adéu-siau.